T'expliquem què és i com demanar de manera gratuïta la tarifa social del cànon de l'aigua. La tarifa social del cànon de l'aigua ajuda les persones amb dificultats econòmiques a pagar menys el rebut de l'aigua. Si el consum és baix, no s'ha de pagar el cànon. Si se supera un cert consum, es fa un descompte del 50%. Tothom que tingui dificultats econòmiques, perquè cobri pensions mínimes, estigui a l'atur o per altres motius justificats. Només cal ser el titular de la factura, estar empadronat a l'habitatge i no superar un cert nivell d'ingressos. Trucant al 012, que és gratuït, us informaran de quins documents s'han de presentar i com i on heu de fer la tramitació. Només cal que tingueu a mà el document d'identitat, una factura de l'aigua i el document que justifiqui les dificultats econòmiques. Reviseu la vostra factura per veure si ja teniu la bonificació abans de trucar al 012. Reviseu que una vegada demanada l'ajuda surti a la factura de l'aigua. Hi ha entitats socials i associacions que us poden ajudar. Sí, aquestes dues ajudes són independents. L'ampliació de trams del cànon de l'aigua és per quan conviuen més de 3 persones al mateix habitatge, mentre que la tarifa social redueix el preu si hi ha problemes econòmics. Generalitat de Catalunya.